A mesura que s'acosta la dia de Sant Sebastià, Tossa de Mar es va preparant per complir amb una prometença ancestral, el vot del poble, conegut popularment com el pelegrí. Bé, el pelegrí és la tradició més arrelada que té Tossa. Els seus orígens estan en una pandèmia, ara que estem tant amb les pandèmies, doncs, fa 500 anys Tossa va patir una pesta i una de les promeses va ser anar en pelegrinatge fins a la següent capella de Sant Sebastià i fer un vot per tal d'alliberar el poble de la pesta. Aquest vot el fa un pelegrí, en el moment que surt, que es converteix en el pare pelegrí, i el fa en representació del vot del poble de Tossa. Aquesta tradició no s'ha perdut mai, s'ha fet sempre, sigui les situacions que sigui, siguin situacions de pandèmia o siguin situacions de temporal o en situacions de la guerra civil, que va haver-hi èpoques que es va tenir que fer d'amagat perquè no es podia fer, però sempre s'ha mantingut. Aquest matí, el municipi de Tossa ha donat a conèixer qui seria el pare pelegrí d'aquest any. En Jordi Bregulat, un home de 45 anys, casat, amb dos fills i de professió sotsinspector de la Policia Municipal de Girona. Però no s'ha desvelat la seva identitat fins al cantar, la missa solemne que es realitza a les 7 del matí a l'església parroquial de Tossa. Ningú sap qui és una llista secreta que es guarda a l'església, la conserva el mossèn, les famílies inscriuen el fill, el cosí, el nebot, el pare, per els motius que creguin a casa seu o per les condicions que hagin passat aquella família, apunten en un noi en la llista de pelegrins. Hi ha un ordre, el síndic compleix aquell ordre estricte a través amb la col·laboració del mossèn i s'avisa amb una persona que es prepari per ser pare pelegrí. Ningú ho sap. El dia de la sortida del pelegrí, la missa del cantar, surt el pelegrí, es celebra una missa, es fa una professó i comença el pelegrinatge a peu fins a Santa Coloma. Es passa per Terra Negra i de Terra Negra es van fent camins. Sempre procurem no anar mai per carretera, sempre camins de bosc. Aquest any hi ha incorporem per darrere del King's Park de Vidreres i passem per els aiguamolls de Sils i de Riu d'Arenes per no fer carretera. I arribem a Santa Coloma, depèn del ritme dels descalços, perquè a l'anada hi ha descalços que van davant del pare pelegrí, entre les 6 i les 7 de la tarda. Abans d'iniciar el camí cap a Santa Coloma de Farners, el pare pelegrí va aplegar totes les persones que volien fer el pelegrinatge a Terra Negra. Un cop reunits, el pare pelegrí va fer unes recomanacions als caminants per poder garantir un pelegrinatge segur i respectuós. Ei, llep, ja hi som tots? Sí! Ei, llep, ja hi som tots? Sí! Seguidament es van disposar a seguir amb el camí fins a Santa Coloma de Farners. I a partir d'aquí, el pare pelegrí es va mantenir en silenci durant el pas de la processó. Anys anterior, el nombre de pelegrins ha estat al voltant de 1.000 persones a l'anada i 500 a la tornada cap a Tossa. Enguany, les xifres s'han mantingut. Un total de 929 persones han acompanyat el pare pelegrí, de les quals 482 eren dones calçades i 28 descalces. 392 eren homes calçats i 27 descalços.